Som les netes de les güeles que van seguir cantant. Hola, soc Berlem i això és Feminisme de Poble. Quan vaig començar a interessar-me pel feminisme, hi havia certes frases que eren molt recurrents, no? Eren frases d'altres feministes o simplement lemes de la lluita que la veritat és que transmitien molt. Una de les frases més típiques és «Som netes de les bruixes que no vau poder cremar». Entenc que este lema és com una herència moral, una herència històrica, ja que des de sempre la dona ha estat discriminada i fins i tot perseguida si s'inicia de la norma. Aquest era el cas de totes les dones anomenades bruixes, però que al final eren curanderes, sanaderes, eren dones que tenien molta saviesa i havien rebut molts coneixements i tenien molta experiència i s'inicien un poc de la norma del perfil de dona que s'esperava. Aquestes dones eren perseguides, cremades en públic per a que el resto de dones aprengueren que si s'inicien de la norma tindrien un castig. No l'entiendo. És curiós com la història sempre ens ha contat que les bruixes són sers lletjos, amargats, amb berrugues, solitàries, fosques... També com anava la pel·lícula, Puto patriarcat. O sigui, en el feminisme esta frase és com una herència molt col·lectiva i a un nivell molt global. Però no acaba de ser representativa. Jo no acabo d'identificar-me en això. Per sort, quan vaig estar de regidora vaig tindre l'oportunitat de dur avant un projecte. Era el cas de les estisoradores, que eren dones que netejaven el raïm. Si no heu vist el documental, vos deixo el link ací baix perquè és un caramelet. Però la qüestió que jo vaig granar pa a casa, vaig mirar pa a dins, vaig mirar al meu voltant i vaig dir jo no veig bruixes, jo veig dones i veig dones que canten i que han estat tota la vida cantant. Que aparentment mos han venut un relat de que són dones que han estat ahí en casa com si això no fos res. Han sigut dones que no han tingut accés a la informació, que han estat privades de la seva llibertat individual. No han estat reconegudes laboralment mentre han tingut una doble jornada quasi durant tota la seva vida. Així en general, Eixes dones són les nostres referents. No podem començar una revolució feminista si no entenem, valorem i empoderem a les nostres güeles. Elles han fet possible les dones que som avui. I m'agrada molt el tema del cantar perquè les estisoradores em van donar l'oportunitat de veure com en la cançó fent les seues reivindicacions. No abanderaven manifestacions, però tampoc es van callar. Señor amo, es que ya no té raó. Si no mos van dir a casa, el cardenal te bastó. Han fet una tasca brutal de transmissió de patrimoni oral. Si recordem moltes de les cançonetes populars és perquè les nostres iaies ens ho cantaven. Ens han transmès la nostra cultura. La dona valenciana... No, la dona del País Valencià és la que ha fet possible que nosaltres parlem, cantem i visquem en valencià. Mira que llarga me la tire. Mira que llarga me la tire. Tiene un punto de risa, pero tiene un punto de serio. El feminisme de poble té que començar per les güeles dels pobles. Perquè les güeles dels pobles no són patidores. Les güeles dels pobles s'han tingut que fer càrrec de tota la trup, que és diferent. Està bé la frase de les bruixes com algo genèric del moviment, però si volem fer feminisme local, els referents són les nostres güeles. Són elles. Si és que t'han dit, millor no et cases. Tu enjunta't, però no et cases. Tenim que valorar, tenim que estar orgulloses i tenim que empoderar a les nostres güeles. Som les netes de les güeles que van seguir cantant. I si quan veus aquesta doneta tu només veus que està tocant la pols, és que segurament el prejudici el tens tu i la ignorància la tens tu. Ja m'estic cabrejant. A veure si tots els gossos deixen de lladrar. Anem allà.